Hola a tots, jo sóc Lluís i Max. Avui m'han tragut el dia dels Reis. I són pocs. Mireu, m'han regalat això. M'han regalat els mitjons, quantitat que tenim. Tenim un calça, però no és un calça normal i corrent. Jo crec que és un calça d'esport. Si vas al gimnàs, a entrenar, esports, heu d'usar la roba d'esportiu. I aquí tenim un perfum. I per l'últim m'ha regalat l'auricular Pioneer. Veus? Sí, se diu així la paraula. I finalment m'ha regalat 2 bitllets de 50 euros. En fi, com que ja m'han regalat suficient, estarà bé. Si veus escriure la carta de rei, que ha anat molt bé, espero que esteu molt orgullosos de vosaltres, que els reis esteu molt contents. Bé, subscriu-me, m'agrada i comparteix aquest vídeo, i si veies fer-lo, faré gaudir de vosaltres. Adeu!